Els comunistes no som cap partit especial enfront dels altres partits obrers. No tenim cap interès diferent dels interessos de tot el proletariat. Ens ha estat retret a nosaltres, comunistes, que volem abolir la propietat guanyada personalment, fruit del treball individual. La propietat que forma la base de tota llibertat, activitat i independència personals. Parleu potser de la propietat petit burgesa, dels petits pagesos, que precedí la propietat burgesa? Aquesta no cal abolir-la. L'evolució de la indústria ja l'ha abolida i l'aboleix diàriament. O parleu potser de la moderna propietat privada burgesa. Però és que el treball assalariat, el treball del proletari, produeix propietat per al proletari? De cap manera. Aquest treball produeix capital, és a dir, la propietat que explota el treball assalariat, la qual només es pot multiplicar a condició de crear nou treball assalariat per explotar-lo altre cop. En la societat burgesa, per llibertat s'entén, en les actuals relacions de producció, la llibertat de comerç, la llibertat de compra i venda. Us horroritzeu perquè volem abolir la propietat privada. Però, en la vostra societat actual, la propietat privada és abolida per a 9 desenes parts dels seus membres. Ens retraieu, doncs, de voler suprimir una propietat que pressuposa com a condició indispensable la mancança de la propietat per la majoria de la societat. En una paraula, ens feu el retret que vulguem abolir la vostra propietat. Certament, és això el que volem. El comunisme no pren a ningú el poder d'apropiar-se productes socials, només pren el poder de subjugar amb aquesta apropiació el treball dels altres. S'ha objectat que amb l'abolició de la propietat privada desapareixerà tota activitat i farà irrupció una societat general. Segons això, la societat burgesa hauria hagut de ser arruïnada per l'ociositat, perquè aquells que hi treballen no guanyen res i aquells que hi guanyen no treballen. Tota aquesta objecció va parar a la tautologia que no hi ha treball assalariat quan no hi ha capital. S'ha retret encara als comunistes que volien suprimir la pàtria, la nacionalitat. Els obrers no tenen cap pàtria. No se'ls pot prendre allò que no tenen. El proletariat, pel fet que ha de conquerir en primer lloc el domini polític, ha d'elevar-se a classe nacional i ha de constituir-se en nació. Encara és nacional, tot i que no ho sigui en el sentit de la burgesia. El proletariat aprofitarà la seva dominació política per llevar a poc tot el capital a la burgesia, per a centralitzar tots els instruments de producció a les mans de l'Estat, és a dir, del proletariat organitzat com a classe dominant, i per augmentar la massa de les forces de producció tan ràpidament com sigui possible. Aquestes mesures seran diferents, esclar, segons els diferents països. 1. Expropiació de la propietat de la terra i aplicació de les seves rendes a les despeses de l'Estat. 2. Forts impostos progressius. 3. Abolició del dret d'herència. 4. Confiscació de la propietat de tots els emigrats i sediciosos. 5. Centralització del crèdit en mans de l'Estat. 6. Centralització dels mitjans de transport. 7. Augment de les fàbriques nacionals i dels instruments de producció. 8. Idèntica obligació de treball per a tots. 9. Barreja de l'exercici de l'agricultura i la indústria. 10. Educació pública i gratuïta de tots els infants. Al lloc de la vella societat burgesa, amb les seves classes i antagonismes de classe, sorgeix una associació, en la qual el lliure desenvolupament de cadascú és la condició per al lliure desenvolupament de tothom. Els comunistes tenen per indigne amagar les seves opinions i intencions. Declaren ben obertament que els seus objectius només poden ser aconseguits amb l'enderrocament violent de tot l'ordre social preexistent. Tremolin, si volen, les classes dominants davant la perspectiva d'una revolució comunista. Els proletaris no hi tenen res a perdre llevat de les seves cadenes, i tenen un món a guanyar.